Em dic Mercè Socarrat i estic de dinamitzadora al telecentre de Sant Bartomeu del Grau. Sant Bartomeu del Grau és un municipi de 1.000 habitants, estem a la comarca d'Osona, a l'altiplà de Lluçanès. Aquest telecentre es va fundar l'any 2000, tot i que la seva inauguració va ser el març del 2001 de forma oficial. Des del seu moment es van crear dos espais, un que és l'espai de treball on estem ara en aquests moments, que disposem de 6 ordinadors. Dir-vos que tots ells funcionen en programari lliure, que és una de les opcions que l'Ajuntament ha apostat des del primer dia. Va ser a principis del 2003 que en un acord de ple de l'Ajuntament es va decidir migrar tots els ordinadors i és un procés que estem encara acabant de realitzar. El telecentre estan tots migrats i a l'Ajuntament, a les dependències, hi ha algun tècnic que encara funciona amb Windows. El que ens trobem aquí al telecentre és que s'ha creat una xarxa wifi.net a la comarca d'Osona que s'està extendint a nivell de tot Catalunya i que el que ofereix és connexió als usuaris des de casa seva. Això ha fet que ells de forma gratuïta es puguin connectar i per tant que cada vegada vinguin menys al telecentre. A les tardes sí que tenim afluència de públic, bàsicament són usuaris joves, nanos que fan treballs per l'escola o gent que està aquí a la biblioteca i que a la vegada els interessa connectar-se. Un dels projectes que el telecentre ha apostat des de sempre és el tema de difusió de temes tecnològics. En aquest cas, cada any organitza entre 3 i 4 jornades de diferents temàtiques, però sempre utilitzant les TIC com a rerefons. Per exemple, l'última jornada que vam fer era Turisme i noves tecnologies, se n'han fet de programari lliure, se n'han fet de wifi.net, se n'han fet de Gifi, s'han fet jornades de fibra òptica, etc. El públic que acostumem a tenir no són gent de Sant Bartomeu del Grau, sinó que són usuaris o especialistes en aquestes temàtiques de comarca d'Osona i comarques veïnes, Ripollès, Bages, Berguedà, Anoia, etc. El 2000, entre 2001 i 2002 es va fer un primer estudi per saber i conèixer quina realitat hi havia aquí al municipi. Es va fer mitjançant trucada telefònica i tenim unes enquestes que en van sortir, uns resultats. A partir d'aquí, cada any, quan fem formació i quan fem jornades, passem qüestionaris i alguna petita que altra enquesta. I ara hem decidit demanar una subvenció al Departament de Treball per poder tenir un estudi real i per comparar aquesta evolució de com han anat avançant les tecnologies al municipi de Sant Bartomeu del Grau. Aquest estudi l'està fent l'Universitat de Vic. Des de fa uns 6 anys es va crear un viver d'empresa que hi havia cabuda per 4 empresaris. Això va ser arran del tancament de l'empresa tèxtil Puigneró, que va afectar la població de Sant Bartomeu del Grau i de municipis veïns, deixant aquí al municipi un 30% més o menys d'atur. Es va creure convenient donar oportunitat a nous emprenedors i han passat un total de 6 o 7 empresaris. Tots ells han fet ja volada i per tant s'han instal·lat ja en altres municipis. En aquests moments hi ha només un únic empresari, és una persona que es dedica a temes informàtics i que amb tot el tema de la campanya de Gifi.net hi està treballant de forma molt important.